carrers de Terrassa queden tenyits de color blau. Més de 3.000 persones es manifesten aquest diumenge per defensar la gestió pública i directa de l'aigua. Ja són 14 els municipis de Catalunya que han assumit la gestió pública i directa de l'aigua i podrien sumar-s'hi 34 més en els pròxims mesos per la finalització dels contractes de concessió. Cultura popular, folklore, música i, sobretot, molta gastronomia. El recinte firal de Terrassa acollia durant tot el cap de setmana la 14a edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. S'organitza cada dos anys i reuneix grups de cultura popular catalana, associacions d'altres països i també de la resta de territoris de l'Estat. La mostra es desplega a la ciutat des de l'any 1991. Un intractable Reial Club de Polo es proclama campió de la Copa del Rei davant l'Atlètic. Els barcelonins derroten 4-1 els de Can Sales i sumen el seu 29è títol en una final en la qual han estat superiors. La Copa de la Reina d'hoquei sobre herba se l'ha endut al Club de Campo, que superava en la final a l'anfitrió, el Júnior de Sant Cugat. Les primeres figures internacionals arriben al 36è Festival de Jazz. Aquest cap de setmana han actuat a Terrassa el saxotenor Joe Lovano i el rei del blues de Nova York, Popa Chavi. També ho han fet la BCN Jazz Orquestra amb Susana Sheyman i la banda catalana Afro Blue. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El color blau ha estat el protagonista aquest diumenge pels carrers de Terrassa en defensa de la gestió pública de l'aigua. Més de 3.000 manifestants han sortit al carrer per reivindicar la remunicipalització del servei. Terrassa és la primera gran ciutat de Catalunya que planteja un procés d'aquestes característiques. Els carrers de Terrassa han quedat tenyits de color blau. Més de 3.000 persones s'han manifestat aquest diumenge per defensar la gestió pública i directa de l'aigua. Avui és un èxit molt gran, sobretot perquè tenim més de 90 entitats, sindicats, partits polítics que recolzen tota la gestió municipal, i el fet d'aquí de reunir tanta gent per nosaltres és un èxit molt gran. Valorem molt positivament que la ciutadania avui decideixi sortir al carrer per reclamar aquest bé comú, i creiem que això ens ajudarà en els futurs processos que viurem en els propers anys. Han estat gairebé un centenar les entitats participants. També hi ha assistit una representació important de bona part dels partits polítics catalans. Tot el que està en joc, jo crec que és la pròpia democràcia, no? que la democràcia ha d'estar sempre per sobre dels poders econòmics, i en definitiva el que volem fer és rescatar l'aigua, el govern de l'aigua, la gestió de l'aigua, i posar-la en mans de la ciutadania, perquè no volem que ningú faci negoci amb un bé públic com l'aigua. El fet que Terrassa pugui municipalitzar l'aigua marca un punt d'inflexió per tots els municipis de Catalunya, en la mesura que seria la primera gran ciutat de Catalunya que municipalitzaria l'aigua i que seguiria el camí de París i de Berlín amb una gestió molt més democràtica. Celebrem, evidentment, que cada vegada s'apuntin més equips de govern i més ajuntaments a aquesta demanda de remunicipalització de serveis bàsics, aquesta recuperació de les sobiranies que ens han estat furtades, saquejades i robades durant molts anys. Donat que la relació que hem de tenir amb l'aigua no és una relació mercantil, sinó que hem de tenir una relació que és social i col·lectiva, i per això estem totes avui aquí al carrer, que és des d'on hem de realment reivindicar la gestió directa de l'aigua, perquè és de totes i no d'uns quants per fer beneficis milionaris. Hem aconseguit que en el PP hi hagi una majoria molt important, de 20 de 27 regidors, malgrat l'oposició i els entrebancs que l'actual empresa concessionària està posant a tot aquest procés. Que hi ha algú que posa en dubte que el ple municipal pot tenir el dret o pot decidir el que vol en la gestió de l'aigua. El ple és sobirà per prendre les decisions en nom de la ciutadania de Terrassa. La marxa s'ha aturat davant la seu de Minaigües de Terrassa i ha arribat fins a l'Ajuntament. Ja són 14 els municipis que han assumit la gestió pública i directa de l'aigua i podrien ser fins a 34 més quan vencin els contractes de concessió. Els organitzadors esperen que Terrassa, que és la quarta ciutat de Catalunya en termes de població, doni l'impuls definitiu perquè altres ciutats com Barcelona, Sabadell o Badalona també assumeixin el servei públic de l'aigua.
L'alcalde Jordi Ballart ha explicat que probablement farà falta una pròrroga del servei a mina de 6 mesos més. En el ple d'abril o de maig, però, s'hauria d'aprovar l'informe tècnic sobre el nou model de gestió. La voluntat ara, aquesta primavera, d'aprovar l'informe definitiu i a partir d'aquí tirar endavant i constituir aquesta empresa municipal. És evident que probablement necessitarem 6 mesos més de pròrroga, estem acabant de valorar, però en tot cas el procés és imparable i avui també en tenim l'exemple. Ja fa 4 anys de la constitució de la taula de l'aigua. La seva reivindicació culminarà quan el servei esdevingui plenament públic. Doncs bé, coincidint amb la manifestació i amb tot el procés de remunicipalització de l'aigua, Mina celebra els seus 175 anys de trajectòria. El president Marià Galí desitja una solució raonable al conflicte perquè la companyia continuï contribuint al desenvolupament del territori. Mina Aigües de Terrassa ha celebrat els seus 175 anys de trajectòria aquest divendres al Centre Cultural. Aquest acte institucional és el tret de sortida a tota una programació d'activitats per commemorar l'aniversari. En el seu discurs, el president de la companyia, Marià Galí, ha ofert i alhora ha demanat empatia i generositat entre totes les parts implicades per continuar sumant en favor del futur de la ciutat. I ho fem amb la millor de les disposicions envers els serveis que realitzem amb il·lusió, amb idees, amb coneixement, amb capacitat tècnica i disponibilitat financera, amb voluntat de continuar col·laborant amb les administracions públiques, de servir els clients millorant les nostres prestacions, amb noves propostes concretes sobre la gestió del servei, tant en aspectes tecnològics com mediambientals, de sostenibilitat hídrica, del cicle de l'aigua, de la responsabilitat social o de participació ciutadana en la presa de decisions. Entre altres, de tot cor, desitjo que prevalgui el sentit comú, és a dir, el de la confluència de tots, i que es trobi una solució raonada i raonable per a una gran ciutat com Terrassa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, Josep Rull, han participat en l'acte de commemoració, al qual hi han assistit unes 300 persones. L'alcalde ha elogiat la trajectòria de l'empresa i ha expressat el seu desig que Mina continuï sent una entitat clau en el futur de la ciutat en el marc de la cooperació público-privada. I vull acabar-la expressant el desig que Mina continuï sent en el futur una d'aquelles empreses i entitats clau a la ciutat, en la seva vida econòmica, en el seu desenvolupament, en la creació de riquesa i d'ocupació. A Terrassa hem sabut construir col·lectivament un model de ciutat en el qual té un lloc fonamental la cooperació públic-privada. Mina ha estat, és i volem que sigui part d'aquest procés viu, dinàmic, equilibrat, a través del qual posem les bases de la Terrassa del futur. El conseller Rull ha dit que Mina és una empresa que aposta per la qualitat i l'excel·lència i que cal decidir la millor opció de gestió per a cada context, interpretant els signes del temps. L'empresa ha fet un reconeixement als treballadors que porten més de 40 anys a la companyia. A més dels parlaments protocolaris, s'ha projectat un vídeo commemoratiu que recull un resum dels principals esdeveniments de l'empresa al llarg dels seus 175 anys d'història. La CUP de Terrassa es va manifestar aquest divendres davant del Centre Cultural coincidint amb la festa de celebració del 175è aniversari de Mina Aigües de Terrassa. En concret, la CUP rebutjava la presència del conseller Josep Rull a l'acte, ja que considera que és fer-li el joc a una empresa que està violant constantment la sobirania municipal de l'Ajuntament. A més, la CUP entén que es tractava d'un esdeveniment publicitari perquè Mina pogués rentar-se la cara abans de la manifestació de diumenge a Terrassa. Segons la regidora Maria Sirvent, Mina està judicialitzant tots els acords que pren el plenari de l'Ajuntament i, a més, nega reiteradament la informació que li demana el consistori. Aquests són els motius pels quals Sirvent justifica que la Generalitat hauria d'aplicar un buit institucional a la companyia Mina. I més notícies relacionades amb l'aigua, perquè aquest pròxim dimecres, 22 de març, se celebra el Dia Mundial de l'Aigua. L'Assemblea General de les Nacions Unides, l'any 1993, va aprovar la resolució segons la qual el dia 22 del mes de març de cada any és el Dia Mundial de l'Aigua. Enguany el lema triat és Aigües residuals, per què desaprofitar l'aigua? Per tal de celebrar aquesta jornada, el passat dissabte, Mina Aigües de Terrassa duia a terme diverses activitats. Al llarg del matí es va celebrar la tradicional festa de l'aigua al carrer Joan Coromines
entre Unió i Cremat amb animació infantil, jocs de l'aigua, taller del cicle de l'aigua i altres entreteniments per a la canalla. Per aquest pròxim dimecres, al llarg del matí, està prevista una jornada de portes obertes a la companyia per visitar l'exposició que hi ha darrere l'aixeta a l'espai obert de Mina al carrer del Nord 81. Es faran visites guiades per conèixer aquesta exposició. Pàgina política. Podem Terrassa va celebrar divendres una assemblea oberta al Centre Cívic President Macià per explicar les conclusions del seu Consell Autonòmic. En aquesta reunió, convocada pel Consell Ciutadà de la Formació, es va informar de la situació de les negociacions amb els comuns, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa per a la construcció d'una nova força política a nivell català. Des de Podem prioritzen la redacció d'un codi ètic amb limitació de sous i mandats i proposen que les persones inscrites al partit puguin decidir la participació en aquesta nova formació a través dels mecanismes habituals. No se ha aceptado el cumplimiento del código ético. Se han encontrado con todas estas dificultades, la limitación de salarios. Tradicions i gastronomies s'han donat la mà a la mostra de la diversitat cultural de Terrassa. Al recinte firal s'hi han aplegat durant tot el cap de setmana grups de cultura popular catalana, associacions de la resta de territoris de l'Estat i també d'altres països. La mostra es desplega a la ciutat des de l'any 1991. Cultura popular, folklore, música i, sobretot, molta gastronomia. Estamos haciendo la masa de harina, que es buñuelo, y esa de aquí, que es la masa que estamos haciendo ahora, y vendiendo una bebida que se llama jengibre. Triflores manchegas, torrijas, pisto manchego, monje, formatge de la Mancha també, ous amb tomàquet, les migues. S'ha de menjar sí o sí, les migues, manchegues, això s'ha de menjar sí o sí. Jo crec que tenim una miqueta de tot, o sigui, des de dolç fins al salat. Començant pel salat tenim la harira i el que és el cuscús, que no us ho podeu perdre per res del món. Les nostres pastes, que proveu una miqueta el nostre te, la harira, per exemple, que tenim també. Obrir-nos a tot, conèixer i que ens coneguin també. El recinte firal ha acollit durant tot el cap de setmana la 14a mostra de la diversitat cultural de Terrassa. S'organitza cada 2 anys i aplega grups de cultura popular catalana, associacions d'altres països i també de la resta de territoris de l'Estat. Pues mira, yo voy de labradora hoy, que se compone de una falda de campo, la mantilla, los manguitos, porque claro, como la mujer trabaja en el campo, pues tiene que recoger las olivas y todo. És el típic joc de bitlles, ¿vale? Lo que pasa que es arrelat molt al passat, és una modalitat que es diu el balle, que va començar a Andalusia i després es va continuar una mica per la serralada del Segura i va arribar fins a Castilla-La Mancha, que és aquesta modalitat, la que nosaltres hem fet una mica nostra també. El que tracta aquesta mostra és de ja es diu la paraula, mostrar aquestes realitats diverses en tota la cultura popular que hi ha a la ciutat de Terrassa, amb aquells col·lectius de persones que durant la història de la ciutat s'han incorporat a la societat terrassenca de forma associativa, que fa molts anys que ens van aportant activitats culturals, que anem convivint, i el que fem doncs, és això, és posar-ho un dia tot en comú i d'alguna manera doncs, aquesta interrelació entre les entitats ja fa molts anys que existeix i és compartir-la també amb la ciutadania. El grup sardanista Terrassa Nord, el Drac de Terrassa, Castellers i Minyons també han participat en aquesta 14a mostra. La Comissió Municipal de Català de Sant Cugat ha organitzat aquest dissabte una trobada d'alumnes de la llengua per dinamitzar l'idioma i posar en valor la tasca feta. L'acte ha tingut lloc al claustre del monestir. La tercera trobada d'alumnes de català de Sant Cugat ha reunit a més de 80 persones al claustre del monestir per reivindicar el català com a element de cohesió social. La jornada organitzada per la Comissió Municipal de Català ha constat d'activitats com un taller de balls populars, la narració del conte que explica l'origen dels gegants de Sant Cugat i un joc de formar paraules el més llarg possibles amb unes lletres prèviament donades per fomentar la llengua i la cultura.
La llengua fa molt temps que hem descobert que és l'element més important de cohesió d'una societat. I llavors entenem des de Sant Cugat que un dels objectius molt importants a fomentar és que la gent conegui la llengua perquè pugui incorporar-se en l'espai que ell desitgi de la ciutat. Els assistents també han pogut participar en un sorteig de dues entrades de cinema i omplir una bossa amb pamflets d'informació sobre propostes per fomentar l'ús del català per acostar la ciutat als nouvinguts. Tots aquests nouvinguts és una manera d'acostar-se al lloc d'acollida, al lloc que ells han seleccionat o quan han anat a parar. I penso que doncs, això per a les persones és una manera de que es puguin arreglar. Les entitats que han participat en aquesta trobada són el Servei Local de Català, el Pla Educatiu de l'Entorn, l'Ateneu Sant Cugatenc, Creu Roja Rubí Sant Cugat i el Servei d'Educació i de Ciutadania. Bé, no ha pogut ser i el Reial Club Polo de Barcelona s'ha proclamat campió de la Copa del Rei d'hoquei sobre herba. En la final ha superat l'Atlètic de Terrassa 4-1. És el títol número 29 que va a les vitrines del conjunt de Barcelona. El Reial Club de Polo s'ha proclamat campió de la Copa del Rei per segon any consecutiu, sumant el seu 29è títol, després de derrotar per 4-1 l'Atlètic en la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Els de Dani Martín, que arribaven a l'últim partit després d'eliminar la Gara a semifinals, s'han trobat amb un rival que pràcticament no ha comès errors. Els barcelonins, molt concentrats en defensa, han sabut anul·lar els jugadors més perillosos de l'Atlètic i en atac han estat més contundents. Després de dos primers intents de penal córner avortats per Marc Alzada, Matías Rey posava per davant el seu equip als 13 minuts. L'Atlètic no ha estat bé en el penal. En canvi, el Polo n'ha aprofitat un durant el segon quart per fer el 0-2 a càrrec de Llorenç Piera. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. A la represa, els de Carlos García Cuenca han pogut fer el tercer en un discutit estroc de Calzada, però Pedro Ibarra l'ha llançat fora. Aquesta errada, però, no ha afectat els ànims d'un Polo que ha aconseguit el tercer, obra de Manu Bordàs. Poc després, Jan Malgosa retallava distàncies i donava emoció a la final, però els groc i negres no han estat encertats en el penal. Quan jugaven amb porter jugador, una errada en l'execució d'un penal ha permès a Àlex Casasayas marcar a porteria buida. Quan s'arriba a les finals s'ha de valorar, perquè encara que el Polo els últims anys està arribant a totes les finals costa molt, hi ha molt sacrifici darrere, molta feina i sobretot a vegades és complicat, no? Sempre està a un nivell alt en els moments claus i és el que ha d'estar aconseguint el Polo. Una mica frustrat, no? Perquè com has dit, sí que anàvem 3-0 avall, hem estat a punt de donar-li la volta al marcador amb el 3-1, però després hem tingut dos penals, però hem estat incapaços de sacar-lo, bueno, de tirar-los, perquè el primer no l'hem sacat bé, el segon no l'hem parat bé, i aquí tenim una assignatura pendent. Sense això no arribarem a més finals. A més del títol, l'agarenc del Polo, David Alegre, ha estat escollit millor jugador del torneig. La medalla de bronze ha recaigut en el Club Egara, que ha superat per 2-0 el Júnior, aixecant-se així de la derrota patida en semifinals contra l'Atlètic. Jordi Farrés, abans que finalitzés el primer quart, ha fet el primer per als de Siso Ventalló en transformar un penal córner. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Els santcugatencs han pressionat el seu adversari a la represa, però no han trobat la manera de batre Quico Cortés. Pau Quemada, en el minut 69, sentenciava el partit des del punt de penal. Més hoquei sobre herba, en aquest cas en categoria femenina. A la Copa de la Reina, el Club de Campo de Madrid revalidava el títol. S'imposava en la final a les anfitriones del Júnior 1-2. I això que les de Sant Cugat s'avançaven en el marcador. El femení del Júnior d'hoquei herba cau a la final de la Copa de la Reina per 1-2 davant el Club de Campo, que revalida així el títol i torna a deixar les santcugatenques amb la mel als llavis per segon any consecutiu. De nou, les blau i negres no han tingut el seu dia, tot i que s'han enfrontat el millor equip ara mateix. Malgrat el domini de les madrilenyes, s'han avançat amb un gol d'Anna Gil, que ha estat molt murri per enviar dins la porteria una bola centrada des de banda dreta. Un gol que no ha canviat el guió del partit, dominat pel Club de Campo i en diverses arribades a la porteria santcugatenca. Abans d'arribar al descans, Amparo Gil ha aprofitat un dels nombrosos penals córner per fer l'empat.
Després del descans no han canviat les coses i el júnior ha intentat treure's de sobre la pressió del club de campo i les madrilenyes han arribat en diverses ocasions a la porteria defensada per una Meritxell Grau que ha completat un torneig excepcional. Al final, la insistència del conjunt de Madrid ha tingut el seu fruit i ha arribat al segon gol a falta de 5 minuts per al final mitjançant Belén Iglesias, que ha aprofitat el rebuig d'un penal córner per marcar un gol que donava el títol a les noies entrenades per Marcos Alonso, que revaliden així el títol de la Copa de la Reina d'hoquei herba. Muy contento, la verdad que muy contento, porque ha sido muy duro, han sido desde el inicio, ha sido un sorteo duro y la verdad que muy contento por las chicas, porque han trabajado mucho, llevan todo el año trabajando muy bien y bueno, estamos trabajando para este tipo de torneos y para intentar conseguir objetivo como es este de la Copa. És a dia d'avui i ha estat superior. Aquest és el primer anàlisi, per tant el resultat és just. Però jo hi us deia petits detalls i han acabat sent molt petits detalls i el guió del partit estava clar que seria aquest. Ens ha costat molt al principi, ens ha passat una miqueta com ahir. Penso que la segona part canvia totalment, de sensació, ens desofeguem. Però allà ens falta un punt de confiança, un punt d'acabar-nos-ho de creure, de tenir la tranquil·litat de que, bueno, són partits quan el rival és millor que tu, com és el cas, t'has de tenir la tranquil·litat, potser en tens una, potser en tens dos, has de creure i has d'estar ben posat, ho hem anat aguantant i, bueno, un penal al final, doncs, decideix. Ara toca pensar ja la competició de Lliga i les santcugatenques tornen a veure les cares contra el club de campo, en aquest cas serà a Madrid. I en futbol, el Terrassa Futbol Club perdia el camp del Manlleu per la mínima 1-0. Un equip al d'Osona que està en zona de descens, un resultat negatiu per les aspiracions del Terrassa que es torna a allunyar encara més del play-off descens. El Terrassa ha sumat només 3 punts dels 12 últims possibles. Poc ha durat l'alegria al Terrassa Futbol Club. La victòria de fa una setmana contra el líder, l'Olot, de poc ha servit perquè aquest diumenge ha perdut 1-0 al camp del Manlleu. Un equip que lluita per mantenir la categoria, que feia 9 jornades que no guanyava i que ha jugat els últims 25 minuts amb un home menys. Ha estat un partit físic i poc vistós, al qual el Terrassa no s'ha sabut adaptar bé. D'ocasions n'hi ha hagut ben poques, però els osonencs han aprofitat la més clara de la primera meitat per marcar. En una acció per banda esquerra de Mate, la seva centrada l'ha rematat Freddy al fons de la porteria. Abans del descans, els agarencs han pogut empatar, però el xut de falta de Nils Puigades s'ha estavellat al travesser. Durant el segon temps no ha arribat el gol de l'empat, tot i que el Terrassa ha estat l'equip que més perill ha creat. Nils Puigades ha tornat a ser qui més a prop ho ha tingut, quan el Manlleu ja jugava amb inferioritat numèrica per expulsió d'Ivan Fernández, però la seva rematada ha sortit fora. Un partido que no hemos sabido ni adaptarnos ni a las dimensiones, ni a la intensidad, ni a la agresividad. Y evidentemente partido de fútbol porque son 90 minutos y está dentro de un campo de fútbol, porque de partido de fútbol ha habido muy poquito y bueno, no hemos tampoco acertado en las situaciones de gol que nosotros hemos podido tener y el Manlleu te ha llegado una y bueno, te la ha metido y, bueno, y te vas para casa con la sensación de que no lo has hecho bien, evidentemente, pero que el equipo contrario pues ha hecho muy poquito a nivel ofensivo como para ganar el partido. El Terrassa, 6è amb 44 punts, veu com el Sant Andreu és qui ara ocupa la quarta posició amb 48, aprofitant l'ensopegada de l'Escó. Precisament els de la Ribera d'Ebre, que surten dels llocs de privilegi després de ser-hi durant tota la temporada, visitaran l'Olímpic aquest diumenge. L'actriu Antònia San Juan ha presentat aquest divendres al Teatre Auditori de Sant Cugat Milutxa, un espectacle dur, políticament incorrecte i divertit que inclou com a novetat elements audiovisuals i cançons interpretades per la mateixa intèrpret canària. Si os quedáis, yo prometo entreteneros contando la historia de mi vida. L'actriu Antònia San Juan ha abordat aquest divendres qüestions com la solitud, l'amor, la malaltia i la mort amb l'espectacle Milutxa, on ella sola, sobre l'escenari del Teatre Auditori, ha mostrat la capacitat que té per combinar l'humor amb registres dramàtics. A través de situacions quotidianes, la intèrpret canària ha recitat textos de Félix Sabroso, Enrique Gallego i propis que han buscat la complicitat amb el públic de l'equipament santcugatenc. Ni para el que lee la prensa son los titulares.
ni para la mujer que no trabaja y pretende que un hombre la mantenga. Milucha és el quart espectacle unipersonal de Sant Juan, que arriba després d'altres mujeres, les que faltaven i lo mejor de Antonia Sant Juan. L'actriu és famosa per haver participat a la premiada pel·lícula de Pedro Almodóvar Todo sobre mi madre i a films com Asfalto i La Caja. A més, el seu personatge d'Estela Reynolds a la sèrie La que se avecina l'ha fet especialment popular arreu de l'estat espanyol. Que se extermine, que se vaya padre, hijos, abuelos y todo a la puta mierda y desaparezca. I ara música. Les primeres figures internacionals s'han deixat veure aquest cap de setmana en el 36è Festival de Terrassa de Jazz. Han actuat el saxotenor Joe Lovano i el rei del blues de Nova York, Popa Xavi. També ho han fet la BCN Jazz Orquestra amb Susana Sheyman i la banda catalana Afro Blue. Primer cap de setmana del Festival de Jazz a Terrassa. Ja han arribat les primeres figures internacionals, figures com la de Joe Lovano, considerat mestre del saxo tenor. És un dels instrumentalistes actuals més innovadors, dinàmics i versàtils, i aquest divendres va ser la nova jazzcava amb el seu quartet clàssic. Canvi d'escenari, però amb el jazz també com a protagonista. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte la BCN Jazz Orquestra, una completa formació de Big Bang amb el swing per idioma i Barcelona com a punt de partida. En aquesta ocasió s'han acompanyat de la madrilenya Susana Sheyman, que va debutar molt prematurament als escenaris i que s'ha guanyat un espai únic gràcies a la seva poderosa veu. La nova jazzcava també ha pogut veure els tatuatges i el soul de Popa Xavi, que presentava el seu nou treball inspirat en els seus 25 anys de carrera. El rei del blues de Nova York ha vingut amb el seu trio de música negra. I de la cava, al Museu de la Ciència, on aquest diumenge s'hi ha fet el tradicional vermut jazz. La música l'ha posada la banda catalana Afro Blue, formada l'any 1999. És el 8è any consecutiu que el museu col·labora d'aquesta manera amb el Festival de Jazz. I al cap de setmana l'han tancat tres de les bandes de casa més joves. Ha estat la marató musical Jazz Jove Non-Stop, amb la Big Band del Conservatori de Terrassa, el Combo del Taller de Músics SEM i la Big Band de l'Aula de Música. I de nou a Sant Cugat, on el Teatre Auditori acollia aquest dissabte el concert del cantant Ramon Mirabet i la seva banda. L'artista ha tornat a Sant Cugat per presentar el seu nou treball que inclou les millors cançons dels dos discos i també la banda sonora de l'última campanya d'estiu d'Estrella Damm. Ramon Mirabet ha posat de manifest aquest dissabte a la nit al Teatre Auditori que qualsevol lloc ens pot fer sentir com a casa si ens hi trobem a gust. Mirabet i la seva banda han interpretat els temes més coneguts del seu segon disc, Home is where the heart is, com Bring it home to me o Wake up. Fa referència als 6 anys que vaig estar tocant al carrer, abans de publicar el primer disc, on em vaig sentir com a casa en molts llocs on vaig estar viatjant, a molts pobles i molts altres països i ciutats. I també era una mica com donar les gràcies a la gent, a casa meva, la gent que realment va venir als concerts aquí a Barcelona, quan va començar Happy Days, perquè va ser on realment a casa em vaig sentir com... Bueno, músic de veritat, no? A més, el concert també ha repassat els èxits del primer àlbum, Happy Days, així com també Dos Little Things, la cançó de l'anunci d'Estrella Damm de l'estiu passat. Actualment, amb més de 200.000 reproduccions mensuals a Spotify, el seu disc forma part del top 10 de la llista dels discs més venuts a Espanya. Ramon Mirabet es va donar a conèixer a França el 2010 després de quedar tercer en el concurs de cant La Nouvelle Star de la televisió francesa. Doncs bé, amb la presència de Ramon Mirabet a Sant Cugat, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà, que vagi bé. Bona tarda.